Sistemes d'equacions. Mètode de substitució. El primer exemple. El mètode de substitució el que fem és triar una de les 4 lletres, aquesta, o aquesta, o aquesta, o aquesta, encara que sigui la mateixa. Triem o la x de la primera equació, o la y de la primera equació, o la x de la primera equació, de la segona equació, o la y de la segona equació. Com podem triar 4, si és possible, triarem la que no té número al davant, i així ens estalviarem de que ens surti una fracció. El que hem de fer és, una vegada hem triat la lletra, podríem triar aquesta o aquesta, són més favorables a aquesta perquè no té número al davant i aquesta tampoc té número al davant, però aquesta està en positiu, doncs aquesta és l'òptima. Llavors la Y la aïllem, que vol dir que deixem la Y aquí sola, perquè ja està en positiu, i tot el que no sigui la Y ho enviem a l'altre membre, al segon membre, a la dreta de l'igual. El que hi hagi a la dreta, o el menys 1, quedarà igual a la dreta. El que hi hagi a l'esquerra, però que hem d'enviar en el segon membre, canviarà de signe. El 2x que el passem a la dreta, el segon membre, passa en positiu. Ja tenim la Y aïllada de la segona equació. Si hem utilitzat la segona equació per aïllar, anem a l'altra, a la primera. I a la primera, que és 3x menys y és igual a 1, ara la copiarem exactament igual, però en lloc de posar y, posarem la seva definició. O sigui, què és y ara, a partir d'ara? Menys 1 menys 2x. Doncs copiem 3x menys, entre parèntesis, sempre recomanable posar entre parèntesis, de vegades obligatori, de vegades no, però sempre recomanable perquè aquest signe, si no, afecta els dos elements i si no posem parèntesis, el segon element no li canviarem el signe. Llavors, ja tenim això, seguim copiant. 1 és la mateixa aquesta, però en lloc d'una Y hi ha la seva definició, menys 1 menys 2x. Llavors, això fem distributiva. Si hi hagués un número, multiplicaríem el número de fora per aquest i el número de fora per aquest. Al ser un negatiu davant del parèntesi, l'únic que passa és que canvien els signes dels elements de dins del parèntesi. O sigui, menys 1 passa a més 1 i menys 2 passa a més 2. I ens hem carregat el parèntesi. A partir d'aquí hem de triar on volem els monomis que portin x, els elements que portin x. Si hi ha 3x i 2x estan en positiu, doncs ja els deixem aquí. No passa res si triem al revés, però així ens estalviem negatius, que ens poden donar maldecaps més endavant. 3x més 2x els deixem aquí, estaven al primer membre a l'esquerra de l'igual, ara continuen a l'esquerra de l'igual, no canviem de signe, i a la dreta de l'igual teníem un 1, que continua sent aquí, i el 1 de l'esquerra de la igual, o sigui, l'1 del primer membre passa a l'altre, al segon membre, a la dreta de l'igual, canviant de signe. Tot el que movem de membre canvia de signe. Ara ja tenim monomis amb la mateixa part literal, o sigui, les x amb les x i els números sense x amb x, llavors ja es pot sumar o restar. 3x més 2x, 3 pomes més 2 pomes, 5 pomes, 5x, i 1 menys 1, 0. Per tant, ens queda 5x igual a 0. I l'últim pas que fem per aïllar la x és el número que acompanya la x, com que la relació que tenen és de multiplicació, passa a l'altra banda dividint. No canvia el signe. Aquí passa de multiplicació a divisió. 0 entre 5, 5 euros entre 5 persones dona 0 euros. Ja tenim el valor numèric de la x, ja sabem quan val la x. Ara ens falta saber la y. La y, agafem la definició de y, menys 1 menys 2x, però com que ara ja sabem que la x val 0, la canviem la x per 0. Una vegada l'hem canviat, fem les operacions. Primer la multiplicació i després farem la resta o sumes. Menys 1 menys 2 per 0, 2 per 0 és 0. Menys 1 menys 0 ens dona menys 1. Ara, si ens demanen que presentem el resultat en forma de coordenades, tindrem que la x va primer, és 0, i la y va després, menys 1. 0, menys 1. Això vol dir, això és un sistema compatible determinat, o sigui, té una solució que és un punt. Encara que hi hagi dos resultats, pugui semblar que hi hagi dos resultats, és una solució. El punt 0 menys 1. Aquestes dues rectes es tallen quan la x és 0 i quan la y és menys 1.
Anem amb l'exemple 2. Aquí tenim la x aquesta x té un número al davant, aquí un altre número al davant, aquí un altre número al davant. La y de la primera equació no té número, per tant, és la lletra òptima per aïllar i estalviar-nos una fracció. Y, que està en positiu, la deixem al primer membre, i aquest 4x l'enviem al segon membre canviant de signe. I així tenim la y soleta a l'esquerra de l'igual. Ara anem a l'altra equació, hem aïllat a la primera, ara anem a la segona. Copiem exactament el mateix, però quan trobem una y, en lloc de y, copiem això. Com que hi ha dos coses, dos elements, hem de posar parèntesi. I ara tenim això. El que farem és la distributiva. El número de fora multiplicat pel primer, el número de fora multiplicat pel segon. Com que el número de fora és negatiu, canviarà tots els signes dels elements. El 21 era positiu, quan multipliquem el 2 per 21 sortirà negatiu. Com que el menys 4x era negatiu, quan multipliquem per un negatiu ens sortirà positiu. Una vegada ja hem establert els signes, si negatiu, positiu, faríem les multiplicacions. Això va a gust de cada un, O sigui, pensar en els signes abans o pensar els signes cada vegada que fas la multiplicació. 2 per 21, 42. I hem decidit que això era negatiu. 2 per 4x, 8x. I hem decidit que això era positiu. Continuem copiant i ara ja hem de pensar on volem deixar les x, tots els monomis, tots els elements que tinguin x. Com que els tenim en positiu, 3x i 8x, si els deixem aquí ens quedarà positiu 3x més 8x i tot el que no sigui monomi de grau 1, tot el que no sigui número amb lletra, a la dreta. El 2 ja el tenim a la dreta, continua a la dreta. El menys 42 estava a l'esquerra de l'igual, o sigui, el primer membre canvia de banda, canvia de signe. I ara sí que podem sumar, o podem operar, reduir, perquè tenen la mateixa part literal. 3x més 8x són 11x i el segon membre, 2 més 42 són 44. L'últim pas per aïllar la x és el número que multiplica la x, el número que està enganxat a la x, se'n va a l'altra banda dividint. No canvia de signe, perquè el que fem és canviar una multiplicació a una divisió a l'altra banda. 44 entre 11 ens dona que és x igual a 4. Ara el que ens falta és trobar el valor numèric de la y. Anem a la y aquí que tenim definida i ens deia, si vols trobar la y has de fer 21 menys 4x. Com que no sabíem el valor de la x, doncs ens quedàvem així. Però ara ja sabem que la x val 4. 21 menys 4 per 4, perquè ens han dit que valia 4, i la relació que hi ha entre un número i una lletra juntetes és de multiplicació, doncs ho multipliquem. Pas següent, 21, y és igual a 21 menys 16, perquè 4 per 4 són 16. I fem la resta final. 21 menys 16, y és igual a 5. Aquestes dues rectes es tallen quan la x és 4 i quan la y és 5. O sigui, a les coordenades d'aquest punt són 4 i 5. Com que es tallen una sola vegada, tenim dues solucions. Podem dir que, sí, veiem que hem trobat dos valors, però és una solució. Són les coordenades d'un sol punt. Llavors, és un sistema compatible determinat. I gràficament ho veiem aquí, que les dues rectes es tallen una sola vegada, quan la x és 4, quan la y és 5, en el punt 4, 5. Exemple 3. Aquí la cosa ja no és tan... ja se'ns complica una mica. Hem de normalment buscar amb una lletra que no tingués número al davant. Aquí és impossible. I triem una aleatòriament. Jo he triat la Y d'aquí. 3Y, sola a l'esquerra de l'igual. Tot el que no sigui 3Y a la dreta. Si canvia de banda, canvia de signe. El 2x que era a l'esquerra, ara passa a la dreta, canvia de signe, a menys 2x. Per aïllar la Y, el que ens sobra és aquest 3. Aquest 3, com que està enganxat a la Y, està multiplicant, passa a dividir, però passa a dividir tot el segon membre. 1 menys 2x dividit tot entre 3. Ara ja tenim la Y aïllada. Com que hem aïllat a la primera equació, anem a la segona equació. Escrivim exactament el mateix, aquí ja no ho hem escrit, per estalviar-nos el negatiu, hem enviat aquest menys 5y, l'hem enviat a la dreta, i aquest menys 9 l'hem enviat aquí. Això va a gust. Ens estalviem un negatiu multiplicant tot això i, bueno, he preferit fer-ho així. Llavors, 4x més 9, perquè aquest 9 canvia de banda, canvia de signe, i el menys 5y canvia de banda, canvia de signe.
Bé, tenim aquest canvi. Hem de fer distributiva, el 5 per 1 i el 5 per menys 2x. Això ens dona, aquí ho hem fet amb dos passos, hem fet dos passos en un sol. Alerta aquí. 5 per 1 és 5 i 5 per menys 2x és menys 10x. Aquest 3, al mateix pas, l'hem passat aquí, perquè si està dividint, passa a l'altra banda multiplicant, però passa a l'altra banda multiplicant tot el primer membre. Si el primer membre hi havia 4x més 9, el 3 multiplica aquests dos elements. Per representar que aquest 3 multiplica els dos elements, hem de posar parèntesi. Pas següent, tornem amb distributiva perquè tenim parèntesis encara. Aquest 3, que és positiu, multiplicarà el 4x i també multiplicarà el 9. Llavors, com que és positiu, no canviaran els signes. El primer element és positiu, quedarà positiu. El segon element és positiu, quedarà positiu. I ara fem les multiplicacions. 3 per 4x, 12x. 3 per 9, 27. Aquí, com que no hi havia parèntesis, ho deixem igual. Ara agrupem termes, els posem tots a les x a l'esquerra i així ens quedaran positives. No sempre és així, Vale, doncs 12x més 10x, perquè aquest 10x menys 10x l'enviem a la primer membre, canvia de banda, canvia de signe, i aquí el 27 l'enviem a la dreta, canvia de banda, canvia de signe. Ja tenim tots els monomis, tots els elements que tenen x a l'esquerra, tots els elements que no tenen x a la dreta. I ara podem sumar aquí i restar allà. 12x més 10x, 12 patates més 10 patates, 22 patates, o 22x. 5 menys 27, menys 22. Perquè estigui aïllada aquesta x, el que hem de fer és el número que està enganxat a la x, l'enviem a l'altra banda dividint. Menys 22 dividit entre 22. Fem la divisió i ens dona menys 1, perquè una cosa dividida entre ella mateixa ens dona 1, i si a la divisió, tant com que a la multiplicació, els signes són diferents, ens queda negatiu. Ara ens falta trobar el valor numèric de la y. Anem a la definició d'y. Y és 1 menys 2 multiplicat per x dividit entre 3. Però fins aquí no sabíem quan valia la x. Ara sí que ho sabem. Doncs agafem aquesta fórmula, la copiem exactament igual, però en lloc de posar x, posem menys 1. Com que estan enganxats, la relació que tenen és de multiplicació, multipliquem 1 menys 2 per menys 1. Tot això dividit entre 3. I anem per parts. Primer arreglarem tot el que hi ha al numerador, a dalt, i després dividirem. Quan tinguem un número a dalt, dividirem pel de baix. 1 menys 2 per menys 1, multiplicació amb el mateix, si tenen el mateix signe, suma, passa a ser suma. Llavors, per tant, 1 més 2, perquè 2 per 1 és 2, 1 més 2, seguim. 1 més 2, 3. I ara, quan ja tenim un número, només tenim un número a dalt, dividim 3 entre 3, 1. La y és 1. I les coordenades, en conseqüència, les coordenades són menys 1 i 1. Menys 1, 1. Com que hi ha una solució, aquest és un punt on es tallen les dues rectes, el sistema és compatible determinat. I aquí tenim la demostració gràfica. Menys 1, 1. Aquestes dues rectes es tallen aquí. Exemple 4. Aquí tenim la x, per triar quina lletra aïllem, doncs podríem aïllar la x, que no té número al davant, i així ens estalviem fraccions, o el menys 1, però està en negatiu. Triem la x a la primera. La x que quedi sola aquí, el 2y l'enviem al segon membre canviant de signe, perquè si canvia de banda canvia de signe, i ja tenim 1 menys 2y. Anem a la segona equació. Hem aïllat a la primera, hem d'anar a l'altra, que en aquest cas és la segona. Copiem exactament igual, però en lloc de la x copiem la definició de la x. La x és 1 menys 2y, doncs 3 per x és 3 per 1 menys 2y. Parèntesis indispensable, perquè si no, no multiplicaríem, no faríem la distributiva, no multiplicaríem aquest 3 per menys 2y. Seguim copiant. Ara multipliquem. Com que el número de fora del parèntesis és positiu, no canviaran els signes dels elements de les multiplicacions. Si el primer element era positiu, quedarà positiu. Si el segon element era negatiu, quedarà negatiu. 3 per 1, 3. 3 per 2y, 6y. Els signes ja els hem decidit abans. Seguim copiant tot el que no està afectat per un parèntesis, ho copiem exactament igual. I ara triem on volem les y. Doncs si pot ser on ens quedin positives. Aquí totes són negatives, les enviarem a la dreta. I llavors ens quedarà aquí tots els números sense lletra, el 3 i el 7, canviant de signe.
Ens queda 3 menys 7 i aquí 6y més y perquè hem enviat tots aquests, el menys 6y i el menys y, els hem canviat de banda, canvien de signe. I ara ja podem sumar o restar. 3 menys 7 són menys 4, 6y més y són 7y. L'últim que hem de fer és el número que acompanya, que està enganxat a la y, passar a l'altra banda dividint. Això ens quedaria realment menys 4 entre 7 és igual a y. Però ja ho hem canviat, hem canviat els membres i això ho podem fer sempre, canviar el primer membre pel segon membre, el segon membre pel primer membre. Ara anem a la definició de x. Si vols trobar la x, el que has de fer és 1 menys 2y. Fins ara no sabíem quan valia y, quan era y. Ara sí que ho sabem. Utilitzem la fórmula i en lloc de y posem menys 4 setens. Ara calculem. Tenim una multiplicació, negatiu per negatiu, positiu, i multipliquem el numerador pel numerador, denominador per denominador. No hi ha denominador, 2 per 4, 8, no hi ha denominador o denominador 1, 1 per 7, 7. I l'últim pas, suma. La suma podem utilitzar la calculadora, podem utilitzar denominadors comuns o podem utilitzar el mètode simplement de 7 per 1 més 8, 15. 15 setens. I les coordenades de solució són 15 setens menys 4 setens. Sistema compatible determinat perquè aquestes dues rectes es troben. Aquí tenim els seus valors en decimal. El GeoGebra ens dona els valors en decimal, però són els mateixos números. Dues rectes que es tallen en un sol punt, i aquest punt, evidentment, en un pla, tenen dos valors, l'x i la y. Exemple 5. Fem el mateix. Aquí l'òptim és la x, així ens estalviem la fracció. El 5y l'enviem a l'altra banda, canvia de signe, ja tenim aïllada la x de la primera equació. Anem a la segona equació. 3 i copiem exactament igual. En lloc de copiar x, copiem el que diu que val la x. 2 menys 5y. Per tant, 3 per parèntesi, 2 menys 5y. I continuem copiant 15y, 15y, igual, 6. Ara tenim parèntesis, ens carreguem els parèntesis, el número de fora és positiu, doncs continuaran tenint els mateixos signes, els elements, el resultat de les multiplicacions. El primer element és positiu, aquí quedarà positiu, el segon element és negatiu, quedarà negatiu. Anem a fer les multiplicacions. 3 per 2, 6, i 3 per 5y, 15y. Els signes ja els havíem decidit abans. Seguim copiant perquè aquí no es veuen, tot això no es veu afectat per cap parèntesi. Ara, decidim on volem les y. Les y les deixem aquí a l'esquerra. Aquesta aquí, copiar i enganxar, i aquest 6 l'enviem al segon membre. És positiu, passa a l'altra banda, negatiu. I tenim que 15y menys 15y, 0. I 6 menys 6, 0. Han desaparegut les lletres. Si quan desapareixen les lletres, perquè 15y menys 15y és 0, ens trobem amb una identitat, amb una igualtat de 0 igual a 0, és que això té infinites solucions. Estem parlant de la mateixa recta. Això és un sistema compatible perquè té solucions, indeterminat perquè té infinites solucions. Si ens trobem amb una altra igualtat, 0 igual a un número, llavors és l'exemple següent i en parlarem. Gràficament és això, és la mateixa recta. Tenim que aquesta, això està canviat, però que és la mateixa, aquesta recta i la mateixa és la mateixa, una sobre l'altra. Com que una recta està formada per infinits punts, té infinites solucions. Sistema compatible indeterminat. I anem a l'últim exemple. Tenim aquí dues equacions. Triem, per exemple, la y, que no té números. Y és igual a 3. Aquest 2x l'enviem a l'altra banda, canviem de signe. Hem aïllat a la primera, anem a la segona. 4x més 2y és igual a 8, però en lloc de copiem exactament igual, però en lloc de copiar la y, copiem el que diu que val la y. 3 menys 2x, o sigui, 4x, més 2, 2, i en lloc de y, 3 menys 2x. Tanquem parèntesis, igual a 8. Indispensables els parèntesis. Pas següent, distributiva. El número de fora del parèntesis és positiu, no canviaran els signes. Aquí positiu, aquí negatiu.
I fem les multiplicacions. 2 per 3, 6, 2 per 2, x, 4x, els signes ja els hem decidit. Si voleu decidir cada vegada que fa la multiplicació, doncs llibertat vostra. I aquí continuem copiant. Igual a 8, igual a 8. Ara hem de decidir on volem les x. Doncs aquí mateix, perquè tot sembla indicar que desapareixeran. 4x menys 4x aquí a l'esquerra i els números que no tenen x a la dreta. El 6 passa a l'altra banda amb negatiu. Agrupem termes, 4x menys 4x dona 0 i 8 menys 6 dona 2. Ara tenim, a diferència de l'exemple anterior, 0 igual a un número. A vegades serà 2, de vegades serà qualsevol altre número. El tema és que visualment ja veieu que això no és veritat. No té cap solució. Sistema incompatible. No hi ha solució. Gràficament són dues rectes que no es tallen mai perquè són paral·leles. Si no es tallen, si són paral·leles, vol dir que la distància es mantindrà tota l'estona. Els resultats no canvien. Ja hem vist que hi ha 3 tipus de sistema. Els resultats no canvien pel mètode que utilitzem. Substitució, igualació o reducció o gràfic.